Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el vailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a abeurar-se a la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca el cel enorme l'embanyada testa amb un gran gesto tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum, sota del sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguidament la llarga cua. Quan jo m'esmerço en una causa justa, com Montell sóc adusta i arrogant. Prou, s'ha acabat. Aneu al botavant, gos i galleda i tamboret de fusta. La meva sang no peix la noia flaca, ni s'amistança amb el cafè pudent. Doncs no sou qui per grapejar una vaca, ni un àngel que baixés expressament. Encara us resta la indefensa cabra que sempre ha tingut l'ànima d'esclau. A mi no em muny ni qui s'acosti amb sabre. Tinc banyes i escometo com un brau. Doncs ja ho sabeu, he pres el determini, l'he bremolat per comes i fondals. I no espereu que me'n desencamini la llepolia d'un manat del fals. Que jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps, hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet.